Abans de tot, parlar de la nostra vivència a Esplac quan hi vam arribar i el temps que vam estar a primera fila exigeix un homenatge a les persones que van fer possible la nostra arribada. Perquè la tasca dels pioners, d'aquests que han parlat abans i tota la gent que representen, està menys valorada i està poc estudiada i jo demano que se'ls faci un grandiós aplaudiment. Jo en concret encara teníem la seu al carrer de Princesa i després vam canviar al carrer de Vinyó. Podríem dir que ens vam tornar, érem monàrquics a força al carrer de Princesa, després ens vam tornar poteros, perquè no sé si ho sabeu, però en el local de Vinyó, si aneu pel carrer de Carabassa, al costat de la porta hi ha una mena d'estàtua allà, un relleu a la pedra que diu que allò era un indicador que allò era una casa de putes. O sigui que les coses tampoc no han canviat. Perdona. A mi la primera cosa que em va, diguem-ne, que em va corprendre molt quan ja portava un parell d'anys construint el sector del Vallès va ser una trobada de monitors, que no recordo on era, però sembla que era pel Vallès Oriental, i que el senyor Xavi Bretones, però va tenir la gosadia de fer un discurs a l'hora de dinar. I la veritat, jo no me'l vaig poder escoltar, primer perquè has d'escoltar un discurs mentre dines, però a més a més és que tothom estava xerrant i no se'l va escoltar pràcticament ningú. Però el Xavi Bretones va persistir i va inaugurar i va fer història, perquè després d'això dels discursos Esplac, doncs cada vegada resulta que ens agrada més i que li hem trobat el gustillo, no? Però el seu discurs jo sí que el recordo perquè entremig del brugit de les converses de les taules s'anava sentint educadors, eduquem, educar, en la línia que ha dit abans el Llull. I aquest va ser un missatge que després vam agafar tota una colla de gent que vam entrar a l'equip de direcció, si no m'equivoco, l'any 95, que ens vam plantejar seriosament com una organització que passa de 50 a 100 centres d'esplai aconsegueix que tota la seva gent s'impregni d'aquesta voluntat educadora i que els nostres monitors, des del primer de l'últim, es convencin que l'espai no només es va a jugar i a lligar, que està molt bé, sinó que, a més, i fonamentalment, anem a educar. Aquest va ser el nostre repte i pel camí vam aprendre que això no es fa i ja està fet, sinó que és una tasca permanent i continuada. I això, a vegades, la perspectiva de l'edat que tinc jo i que ja tenia llavors, avui molts em deien, estàs igual? Dic, esclar, és que ja estava igual fa uns quants anys, no? Per tant, aquest és el compromís de que aquesta reflexió sobre el treball que fem amb els nanos, que no sigui cada esplai muntant-se la seva pel·lícula aïllat i sentint-se sol, el nostre repte va ser que l'organització d'Esplac no només servís per donar serveis a tot això, sinó que fos una eina profunda de relació, participació i creixement col·lectiu com a federació. Havia de dir una broma al final, però és que ja no en tinc ganes. Penso que segueixi la Montse. Gràcies. Bueno, gràcies. Jo parlo una mica, ara no vaig coincidir amb el 5 anys amb el Pere. Jo vaig començar el 97, o sigui, vaig estar-hi 10 anys. I una de les, o sigui, jo també com el Llull penso que vaig tenir la sort de poder agafar carretera i manta i recórrer el territori per poder conèixer de peu directament a totes les persones que conformaven l'Esplac, tot el territori, diríem, vam vindre al Penedès, que llavors era Penedès, no era Penedès Garraf, el sector, i vaig tenir l'oportunitat de formar part de l'estructura tècnica d'Esplac i això, no? I que des de la secretaria tècnica poder viure directament amb molts de vosaltres, perquè mai ho feia sola, i persones de l'equip de direcció, persones de la secretaria tècnica, una empenta molt important al territori per
convertir Esplac en un espai de participació i una entitat democràtica. Llavors, amb la implicació de moltes persones, amb cadascú, amb la seva particularitat, en el seu territori, i penso que això ha fet fort Esplac, l'ha fet realment una entitat com la que avui podem celebrar. Dir també que les complicitats que es van viure en cada un dels territoris no ha sigut el mateix el sector Penedès, el sector Barcelona, el sector Vallès, que ha sigut el pioner, que es va constituir l'any 90, suposo que molts de vosaltres ja ho sabeu. A partir de l'any 90 es van anar conformant els sectors geogràfics i cadascú amb la seva idiosincràsia i partint de les particularitats de cada persona, de les persones que conformaven de les entitats i de les poblacions i les zones geogràfiques, si era comarca, si era població, vull dir que això un variopinto important. No sé, algunes dades així, després del Vallès es va constituir el Maresme i Penedès més o menys alhora. Després el Maresme, Barcelonès Nord, penso que també va ser a les acaballes del 96-97. I posteriorment hi ha els altres sectors, bueno, Barcelona el 97 i Baix Llobregat, el Bages i el que dèiem Osona, amb el Wichi-Wichi i el Gemi, que molts de vosaltres, no sé si, però jo, nosaltres, bueno, des de sobretot la secretaria tècnica i l'equip de direcció els hi teníem força... estima, i quan estava repassant els diré perquè són d'aquests espais que amb tot aquest engranatge cadascú en el seu territori es va promoure, en aquell moment es va dir equip de coordinació on es reunia un equip de direcció ampliat on es prenien decisions, posteriorment es va anar articulant, va passar a dir-se comitè territorial, però l'aposta diríem era per donar pes a ampliar l'assemblea ordinària que es feia cada any i els espais de decisió anessin, diríem, al llarg de tot l'any. Ara ja em sembla que es diu Gran Comitè, però el seu origen el va tenir l'equip de coordinació, que el primer no hi ha sabut trobar la data que es va reunir. No? Després també com a espais de formació i de trobada es va crear la trobada de dirigents, que potser algú em pot apuntar, però jo penso que va ser sobre el 2001-2002 la primera. L'Escola de Formació de Dirigents, que va ser una aposta després del primer congrés d'Esplac, on es va elaborar el projecte educatiu, i es van fer les jornades de congrés, i en cada un dels territoris s'han anat fent doncs, les activitats. No? També volia assenyalar doncs, les trobades de monitors, com un espai també de formació i de lúdic, i la primera manifestat es va fer el 2002 a Vilafranca, on bueno, també penso que es va donar forma a una activitat que continua ara en peu. I no sé, l'embolic que m'he fet,